El primer cop de fer circ, o de fer acrobàcia, o de fer... Bueno, jo em vaig apuntar, quan estava a Mataró, que hauria de tindre 24 anys, vaig anar a veure, estava fent de mestre d'expressió plàstica i de teatre, una expressió corporal que es deia en aquella època, i em vaig apuntar a un gimnàs on hi havia el Ratita. El Ratita encara era de la saga del circ antic, no? Del circ modern, i vaig fer acrobàcia amb ell. Em va ensenyar a fer el flic-flac, la paloma i el mortal, i va ser molt divertit perquè un dia em va dir, diu, tu no aprendràs mai a fer acrobàcia, diu, perquè jo no et dono cap respecte, en canvi jo, diu, tenia més por al meu pare que al terra, i això és el que em feia saltar com un boig, perquè, o sigui, el terra m'era igual, però el meu pare, diu, hòstia, el meu pare no. El meu pare em fotia hòsties, no? Bueno, sí, tu no em vas ensenyar així. Aquest senyor es deia Frediani, i els Frediani van ser molt famosos a començament del segle XX perquè feien una torre de 4 a sobre de 2 cavalls a volteig. Però llavors això, quan vas començar a fer acrobàcies, ja estàveu amb el claret i ja estàveu, o va ser abans? Ja havíem plegat una vegada amb el claret, ja... O sigui, tots els discursos i així... Ja s'havien fet abans, sí, els discursos estaven més enganxats en l'any 76-77. El de Germans Poltrona, per dir-ho així, amb la màquina de fer discurs. El que passa és amb el claret és com un amor etern, ens anem juntant i separant. Ara ja no ho fem d'una forma tan oficial, però sí, és una espècie d'amor etern que dura des que som petits. Sí.